La sortida de Junts del govern de la Generalitat comportarà moviments de càrrecs arreu del país. I és que després que el 55,73% dels afiliats de Junts votés a favor d'abandonar l'executiu, són molts els polítics que es quedaran sense càrrec. És el cas d'Antoni Massagú, encara director dels Serveis Territorials de Polítiques Digitals i Territori a la Catalunya Central, qui, tot i que era partidari de continuar al govern, s'ha mostrat molt satisfet de l'alta participació dels militants en aquesta votació. La primera valoració és positiva pel que fa a la participació, és a dir, que hagi votat el 80% de la militància diu molt de la democràcia interna d'aquest partit, no? I per tant, en aquest sentit, la valoració és positiva. Els associats han decidit i, per tant, a partir d'aquí, a tancar files amb el partit, a seguir preparant les municipals i sobretot a seguir aspirant a preparar aquest embat amb l'Estat per un dia poder ser un estat independent. Segons Massagú, el president de la Generalitat, Pere Aragonès, té ara un greu problema de legitimitat i de majories. Jo crec que el problema gran el té Aragonès i la gent el que s'hauria de plantejar és per què Pere Aragonès ha perdut tota la majoria, o pràcticament bona part de la majoria que tenia. És a dir, el van investir 74 diputats i d'aquests 74 ara només n'hi queden 33. Jo crec que té un problema seriós també de legitimitat i de majories, que no de legalitat, eh? Una opinió compartida amb el secretari d'Organització de Junts per Catalunya i diputat al Parlament, el sallentí David Saldoni. Bé, nosaltres creiem que Esquerra, en aquest cas, diguem-ne, queda amb una feblesa molt important. Doncs va començar la legislatura amb 74 diputats que hi donaven suport. En aquest moment només n'hi ha 33 i, per tant, això és d'una feblesa extrema. Una feblesa que, òbviament, doncs, impedeix tirar endavant polítiques fortes, impedeix, en aquest cas, liderar el que el país necessita, i per això, doncs, en molts casos estem dient, doncs, que el que s'ha de fer és una qüestió de confiança o eleccions. Nosaltres no volíem en cap cas que hi haguessin eleccions. Nosaltres som els que volíem que es complissin els acords, nosaltres som els que volíem, en aquest cas, de que poguéssim continuar el govern i refer els acords, enfortir-los per poder tirar endavant aquest govern, però ens hem trobat la porta tancada. La porta tancada a l'hora de negociar, la porta tancada amb una nova proposta. L'última que se'ls va fer, doncs, el mateix diumenge al final també va ser que no. Per tant, veiem que aquesta porta tancada ho està d'una manera molt forta. I estem veient també, doncs, com es rebutgen en aquest cas tant els oferiments dels socialistes com també dels comuns, que també han fet oferiments i que, doncs, ja em sembla que els comuns avui mateix deien que aquest govern és mort. A nivell municipal i comarcal, però, tant David Saldoni com Antoni Massagú creuen que aquest trencament no afectarà el pacte de govern manresà entre Junts i Esquerra. Jo crec que de cap manera, vull dir, les estructures polítiques dels partits també són madures per poder diferenciar entre una cosa i l'altra. Junts per Catalunya també, doncs, òbviament anirem a les eleccions municipals amb tota la força possible i també ho farem amb la mà estesa a l'hora de poder arribar a acords, de poder arribar a acords en els ajuntaments, de poder arribar a acords en els consells comarcals, en les diputacions. En la comarca del Bages tenim un acord en l'Ajuntament de Manresa, el tenim també en el Consell Comarcal i estic convençut que, escolta, es podrà seguir treballant en molts d'altres llocs per poder tenir aquests acords i, per tant, diguem-ne, el joc polític està obert i cada un dels municipis, en el cas de Junts per Catalunya, és lliure, en aquest cas, per poder pactar amb qui consideri oportú. Una opinió que comparteix l'alcalde de Manresa, el republicà Marc Aloi. Espero que no, evidentment. Vull dir, l'Ajuntament, jo ho he dit moltes vegades, eh? Jo crec que tenim un acord que hauria de servir de mirall per la institució del govern de la Generalitat, pel govern del nostre país i pels partits que han de tenir la responsabilitat de governar-nos. Un govern que és fort, un govern que és estable, un govern que està fent una feinada ingent i que està tirant grans projectes transformadors per la ciutat. Per tant, espero que no afecti de cap manera. Aloi es mostra partidari dels consensos i els governs compartits, però tot i així confia que el nou govern en solitari d'Esquerra Republicana serà un govern fort que sabrà tirar endavant. Serà un govern fort. Jo crec que Esquerra està disposada a treballar els pressupostos de la Generalitat. És important. Hi ha 3.000 milions que s'hi poden afegir i és necessari que tinguem uns pressupostos. I en tot cas, escolta'm, aquí el que hem de fer és veure com els podem aprovar i
i tirar endavant. El país necessita un govern fort. Aquesta inestabilitat de tenir eleccions cada any, cada dos anys, cada tres anys, no és bo per ningú. De fet, des del president Montilla no hem tingut un govern que hagi durat quatre anys, i això és dramàtic pel país, és dramàtic per la població i és dramàtic també per les institucions, pels municipis, pels ajuntaments. Els consellers que substitueixen les baixes de Junts prendran possessió aquest dimarts al matí al Palau de la Generalitat, just abans de prendre part al seu primer Consell de Govern, on se cessaran els actuals secretaris generals dels departaments que tenia Junts i es nomenaran els nous escollits per Esquerra. En les següents sessions del govern s'aprovarien els nomenaments o ratificacions dels secretaris sectorials dels departaments, així com dels directors generals, els titulars dels ens públics adscrits i els delegats territorials, entre ells el de la Catalunya Central.